Entrevistam avui a Josep Ferrà, secretari d'Organització de Més per Mallorca. Bon vespre, benvingut. Molt bon vespre, gràcies. Més per Mallorca acaba el seu cicle de 3 caps de setmanes de congrés. Vostès, en lloc de fer-ho tot en un cap de setmana, ho han fet en 3. D'aquest congrés, en 3 setmanes, en 3 capítols, surt un nou coordinador, Toni Noguera, una nova etapa del partit, una nova executiva. A partir d'ara, què podem esperar de Més per Mallorca? Bé, jo crec que de Més per Mallorca podem esperar moltíssimes coses. És a dir, Més per Mallorca és una formació que forma part del govern de les Illes Balears, del Consell de Mallorca i d'ajuntaments importants com l'Ajuntament de Palma, Marratxí i Manacor. Crec que el nostre nivell també d'influència ha anat creixent durant els darrers anys i estem en un moment, crec que, òptim per poder dur les nostres polítiques a les institucions i així fer-les arribar a la ciutadania, crec que de lo que se tracta. Quines diferències hi haurà entre el partit Més per Mallorca, coordinat ara per Toni Noguera i el seu equip, del qual vostè forma part, i el Més per Mallorca anterior, coordinat per Bel Busquets i el senyor Guillem Balboa? Bé, jo crec que, primer de tot, destacar que Bel Busquets i en Guillem Balboa han fet una extraordinària feina, una feina en moments que han estat complexos pel partit, és a dir, una formació que després d'uns anys de liquidesa del 2013 al 2015 ha d'afrontar uns reptes que és la solidificació d'aquest projecte de Més per Mallorca, i quan se solidifica, evidentment, un projecte, res és fàcil. Res és fàcil. I ara ens trobam, crec que en un moment més madur de Més per Mallorca. Toni Noguera representa i recull allò que la militància ha volgut traslladar en aquest moment. Crec que era un moment de fer una passa cap endavant, una passa ni millor ni pitjor diferent, i crec que en Toni Noguera ha sabut escoltar, aglutinar aquesta veu que volia que l'organització de Més per Mallorca fes una passa diferent, és a dir, primer de tot la visualització d'un coordinador, un coordinador que se pugui dedicar internament en el partit, i crec que ara se tracta de demostrar que són capaços de dur aquesta feina al capdavant. Quan xerrant entre mitjans de comunicació, els periodistes i els companys d'aquí de la redacció de Canal 4, deim Josep Ferrà de Més per Mallorca, tothom diu és un bon tipus, és una bona persona. Ara ho acaba de demostrar. Vostè acaba de dir que l'anterior etapa que varen coordinar Bel Busquets i Guillem Balboa varen fer molta feina, va anar molt bé, però la realitat dels vots és que va ser una etapa desastrosa. Perdoni que ho digui així de clar. O sigui, vostès varen passar de tenir una quantitat enorme de vots que li va donar una presència i una preeminència a les institucions on hi eren presents, i ara la meitat de la meitat. Sí, jo crec que... Alguna cosa ha passat aquí? No, jo discrep d'aquesta anàlisi. Per favor, faltaria més. En dos aspectes. Primer de tot, Via Barcelona se presenta el 2015 per tercera vegada amb una proposta nova, Més per Mallorca, però una proposta que se venia treballant des de ja feia molt d'anys. I se culmina un gran moment, no només intern, sinó hi ha una sèrie de factors externs que propicien que Més per Mallorca pugui aglutinar tota una sèrie de suports, malgrat la presència d'una altra nova força, que era Podem per les Illes Balears. Per tant, és un resultat històric, però hem de ser conscients que aquests resultats no només depenen de la feina nostra. Nosaltres som conscients, com totes les formacions polítiques, que hi ha una sèrie de factors externs que ens afecten a tots. El 2019 no era el moment tan bo com el 2015 per nosaltres, per Més per Mallorca, i malgrat això, l'equip que hi havia va aconseguir fer els segons millors resultats d'aquestes confluències ecosoviranistes. Els millors segons resultats a les autonòmiques i els pitjors resultats a les generals. Sí, els pitjors resultats a les generals dels anys 90, però repeteix que crec que nosaltres hem de fer una anàlisi i autocrítica tant de resultats de les autonòmiques, del Consell i a nivell municipal, dels distints ajuntaments, i de les generals. I, evidentment, un dels anàlisis amb molta profunditat que hem de fer és el resultat que han tingut a les generals, tant en el mes d'abril com el de relativament fa un mes. Per tant, és important fer aquesta anàlisi perquè s'ha donat una conjuntura que moltes forces sobiranistes o regionalistes de l'Estat han crescut, és un fet innegable,
principalment en territoris amb un context nacional fort, com pugui ser País Basc, Galícia o Catalunya, però també altres realitats regionalistes, com el Partit Regionalista de Cantàbria o Teruel de Xiste, o que, com Canàries, segueix aguantant també aquesta presència nacionalista i regionalista en el Congrés de Diputats. Per tant, nosaltres hem de fer aquesta autocrítica, sense tampoc oblidar el resultat, també el bon resultat de Compromís. Vostè fa un moment ha mencionat una persona, Biel Barceló. Jo no li dono l'opinió de Biel Barceló, jo dono la meva. Crec que és una excel·lent persona, un magnífic polític, i no he entès mai que el seu partit, en un moment determinat, de dificultat, és vera, no va ser valent per defensar-lo. Però bé, això és una opinió meva. Anem a la realitat de la votació de les anteriors legislacions generals on, com diu vostè, els partits regionalistes, independentistes, sobiranistes, han pujat a Cantàbria, a Canàries, fins i tot a Terol, encara que en unes circumstàncies molt determinades, en el País Basc i a Catalunya. I aquí a les Illes Balears han reculat. Què hi ha de diferent? Què hi ha de diferent a la comunitat autònoma de les Illes Balears en relació amb aquest sentiment de pertinença que no que van d'acollar-lo amb un partit amb la mateixa potència que podrien tenir el País Basc o Catalunya? On trontollo la cosa? Jo crec que, primer de tot, les forces regionalistes o sobiranistes de les Illes Balears, que són dues, el PI i Més per Mallorca, primer de tot no sabem connectar o no sabem connectar amb la ciutadania i amb els votants potencials que tenim, que surten a les municipals i surten a les autonòmiques, de cara a unes generals. No sabem o bé connectar el missatge i també no sabem donar aquesta confiança o aquesta garantia de que som una força que és capaç d'irrompre l'escenari estatal. Això crec que pesa molt el fet de no tenir un precedent històric que mos avali. En aquest sentit, per nosaltres és important comptar amb la presència del senador autonòmic, de Vicent Vidal, en el Senat, on intentarem demostrar per segona vegada que són capaços de fer feina en política estatal. Evidentment, la llei electoral, així com està marcada, a nosaltres, a les Illes Balears, no ens beneficia per el percentatge que poden tenir, que a altres comunitats se podria treballar un poc millor per el número de població que hi ha, però no s'excusa. No s'excusa. Jo crec que això és un dels reptes que tenim, sobretot de fer-nos les preguntes que toca, en el moment que toquen, i cercar les respostes, i no cercar les respostes quan tenim unes eleccions generals a la porta, és a dir, quan ens queden 4 o 5 mesos de plantejar-nos com ens presentam, en quin relat, en quina fórmula electoral. Crec que això ho hem de començar a fer ara, i si això no dona fruits d'aquí 4 anys, o d'aquí 3 mesos, no sabem exactament, no sabem quan tornem a tenir eleccions generals, sí que està preparat per anar donant resposta a moltes preguntes fins que puguem irrompre. Jo crec que això arribarà qualque dia. Terol existeix, que és una diguéssim, amb el PRC, que ja va irrompre el 28 d'abril, són aquests dos exemples, però també hem de recordar que no són flor d'un dia, ni el Partit Regionalista de Cantàbria, ni Terol existeix, que com a marca, com a idea, du des de l'any 99 fent feina, amb una idea molt concreta. I, per tant, jo crec que hem d'aprendre d'experiències com aquesta. Aquest aprenentatge que han de fer vostès del Partit Regionalista de Cantàbria, dels Canaris, de Terol, dels partits independentistes i sobiranistes de Catalunya i del País Basc, també de Galícia, també de la Comunitat Valenciana, que ens ha de dur a redefinir-se, a posicionar-se, com deia vostè, a fer entendre a un possible votant qui són vostès i qui no són, ho han de compaginar tot això dins el govern de les Illes Balears i també dins el govern del Consell de Mallorca i també dins, per exemple, molts d'ajuntaments, alguns amb més protagonisme i altres amb menys protagonisme. Com compaginem aquestes dues coses? Perquè, clar, quan estàs dins un govern, no m'aparàs el govern de les Illes Balears. Pot ser, com ha passat aquests darrers dies, que vostès mateixos, avantprojecte de llei d'educació del Consell Martí Marc, vostès formen part d'un govern i vostès mateixos, de dins del govern, han de dir que un company seu de govern, el senyor Martí Marc, ha presentat un avantprojecte que té la nota oficial, no estic dient cap mentida, vostès mateixos diuen que no donaran suport a la llei d'educació del Martí Marc si no contempla el català com a llengua vehicular, és a dir, que el senyor Marc ha presentat un avantprojecte que vostès no hi estan d'acord, el qual te sorprèn dins un govern de coalició, i de més diuen que el senyor Marc no ha volgut consensuar amb els socis de govern amb vostès aquesta mateixa llei. Clar, dius,
fan oposició, no fan oposició, són dins el govern, són solidaritats amb el govern no funciona, el govern fa coses, part del govern que no saps l'altra banda del govern. Quin és el seu paper dins el govern? El seu en concret, el de Més per Mallorca. Sí, el de Més per Mallorca, primer de tot, Més per Mallorca és una formació més plural en diverses formacions polítiques i totes elles tenen un denominador comú. Si poden governar, governem. Ho han demostrat a nivell municipal, a nivell autonòmic, i inclús formacions que formen part de fora de les Illes Balears, com pugui ser Esquerra o ECBO. Però si governar és empassar-se algunes coses que no tenen mal gust... És a dir, empassar-se, jo crec que ningú s'ha d'empassar res de mal gust. Aquí la nota de premsa de vostres mateixos, per la llei d'educació de la comarca. Jo la veig d'aquesta nota i són dels socis, i voto molt món, sóc que són socis, perquè vull enemics i tinc aquests amics. Això, és a dir, primer de tot, és a dir, crec que és molt important que quan hi ha qualsevol formació, qualsevol pacte, no conec cap pacte que no hagi generat tensions en qualsevol moment. Absolutament, ni un. Això serà un aprenentatge important per la dreta el dia que governi aquí, perquè ara estem davant d'un fet històric que la dreta, quan vulgui governar, haurà de pactar i arribar a consensos. I veurem com van funcionant també els pactes a Madrid i altres bandes. Però tornant al tema que ens ocupa, jo crec que Més per Mallorca és un partit seriós, és un partit que és conscient que quan governes hi ets perquè mos compensa a la ciutadania que mos ha escollit i compensa en el conjunt de la ciutadania. En som molt conscients i també som conscients, però, que hi ha molt de temes que s'han de tractar o s'han de pactar abans de que prenguin camí. Hi ha hagut algunes experiències, com la llei d'Educació, que crec que no ha estat afortunada per part de la Conselleria d'Educació, però crec que estem en el camí correcte. Tornem en el camí correcte, tornem en el camí del diàleg i estic segur que trobarem una solució. Ara no ens toca a nosaltres, no toca a les formacions polítiques, l'avantprojecte sortirà a exposició pública, és el moment que la ciutadania, els sindicats, els docents, participin d'aquest procés i nosaltres, Més per Mallorca, durant aquest camí, hi serem presents. També hem de dir que el fet que tu participis en un govern no vol dir que hi hagi discrepàncies i que els partits polítics que integren aquestes formacions fora del govern o els grups parlamentaris manifestin en certes ocasions aquesta discrepància si no s'ha pogut treballar. Per tant, és molt important millorar els canals de participació i de comunicació de les tres forces que integram el govern i també d'aquelles forces progressistes que no integren el govern però donen suport. Per tant, aquí estem nosaltres. Aquí estem en aquest punt de marcar tota una sèrie d'espais de seguiment dels acords de Bellver. Nosaltres tenim molt clar que aquests acords de Bellver són importants, que s'han de treballar i qualsevol acord té una filosofia. I aquesta filosofia s'ha de respectar. I crec que hi ha decisions que a vegades poden confrontar. Se poden confrontar ideològicament i aquesta és una. I, per tant, no només els acords de Bellver, sinó tota aquella feina que s'ha fet, aquell esperit del 2015, els acords pel canvi. Això mos segueix acompanyant. I nosaltres, de Més per Mallorca, evidentment, tenim una sèrie de qüestions a les quals no hi volen renunciar. Crec que ningú ha de renunciar, ni el PSC i PSOE ha de renunciar segons quins posicionaments, ni Podem ha de renunciar a uns que són bàsics i que crec que poden trobar un denominador comú, i l'hem de trobar. Sí, Josep Ferrer, m'agradaria seguir xerrant amb vostè, no diré quant de temps, perquè potser exageraria, però li agraïm que hagi pogut venir avui aquí i espero que en futures ocasions podem aprofundir molt de temes que m'han quedat sense poder-li demanar. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per la convidada, com sempre, a disposició. Moltíssimes gràcies.